Bon dia! Estem aquí a dalt del Puig Cargol i tenim a l'avi enfilat. Hola, avi, què fas aquí dalt? Què fas aquí dalt? Jo vaig arribar a dalt de tot. Collons, avi, això és, estàs molt amunt, eh? Això és un vèrtex geodèsic. Ara estem videografiant a l'avi. Ara jo pensava que la primera càmera de vídeo que vaig tenir era a l'any 1982. Ha plogut, eh? Que tenia un, estava separat. Hi havia un catxarro de gravar, un altre catxarro de sintonitzar i després hi havia la càmera. Hòstia. Brutal. Bueno, va, anem a fer aquesta baixada que no sabem com es diu. La vam fer en un enduro fa 1000 anys. I després anirem a fer parmons i coses d'aquestes. Va, bé, ara no em matis, eh? No. Hòstia, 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 hòstia. Hòstia, hòstia. Uita, uita. Ah, però hi ha una escala, tio! Clar. Me cago en Déu. Pensa que has pujat com un gat? Sí, sí. Vinga, va. Suspensions obertes. Va, gas. Sí. Què passa? Va cara amunt, això. No cardis. Tampoc. No ho sé. Fa tants anys, nano, que no me'n recordo pas de res. Però bueno, ara sembla que està bastant fresat, eh? Està ben suelto. Ui, oh. Què va, tio? Ah, vale, ai, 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 hòstia, nen. Ui, de què t'ha anat. Sí, sí, però de poc, eh? M'has quedat un susto que t'he vist trabucat, eh? Ara que et va parir. Ja, però l'has de deixar anar. Si no és... no és resseguir, ben bé resseguir. Cal anar amb una mica de gas per anar bé. Però sí que tens bona memòria, tio. Bon xoc, eh? Bueno, però ja és molt més que jo. Jo només me'n recordava del vèrtex geodèsic, tu. Ara vam per allà escoltar on sí que hi havia una baixada. Vols dir? Vols dir sí, tira a la dreta. Per què? Sembla que baixa més, no? Hi havia un tall. Hey. Això és 100% gavarres, eh? Ben disgregat, tu! Jo.
Uop! D'allà en baixava un altre. A veure si trobem la font aquesta. Si un cas no me moguis les pedres, vale? Em sembla que és un muntany semblant a això on te vaig caure i vaig quedar, hòstia, aquí a la dreta, nen. Sí, sí, va ser molt maco. Sí, perquè a més aquell dia, si no vaig errat, estava moll. Se me'n va anar de davant, no vaig quedar, hòstia, contra un roc de la paret. Buah. Mesos després me'n sentia encara, tu. Sí, sí, és una cosa d'aquestes que anaves molt ràpid i vas sortir rebotit cap a la dreta, tu, bam! Quin mal! Això amb una 26 a tot hòstia era molt més mal parit que ara amb una 29, eh? Aquí ja s'ha tirat amb la dreta i anava amb la font. Hòstia, no, això ja no me'n recordo. Aquí ja... ja estava ja fet pols. Crec que baixàvem per aquí. Això ho posa allà a la font, mira, allà al font. Sí, Font del Llorer, Molí de Canyadell. Sí, aquí girava. Acaba de costat, Castell de Vilarromà, tornada a Campera Tia i aparcament. Vale. Pues cara cap a baix, no? Està net o...? Bueno. Més o menys, no? Ho veig bastant igual d'on ho queda, eh? No em sona ben res, això, eh? Jo per què no hi he pas passat? Cuidado. Serà una valla i tot. Aquí hi havia un molí. Once upon a time. Molt bé. No queda res. Bueno, aquella paret d'allà baix. Podria ploure molt més, eh? Aquella paret allà baix, sí, perquè aquí em sembla que l'aigua no corre gaire. Fot-li gas cap aquí, cap a bé lloc. Ben parida aquest tall. Ai, ai. M'has fet molta por. He vist el teu canvi a punt de morir. Un entrebanc.
un petit entrebanc. Ai, ai, ai. Baixa una mica més, baixa una mica més. No, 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 no. Ara, ara. És que t'enganxaves la motxilla amb una punta que surt aquí. Era millor baixar-se de la bici, eh, avi? Sí? Bueno, ara va bé. Abans de tornar a pujar-li, tornem a fotre. Ara tens més bon grip. Ai! És que està... No, perquè clar, està tan ple de brutícia pel dels vores que t'obliga a anar pel lloc més xungo. Hòstia, un altre entrebanc. Joder, està ple de corriols aquí, eh? Tot allò que es va cremar... Sí. Però ja ha tornat a créixer tot, eh? Això és Belllloc. Font de Belllloc, any 1700, colló. Pues aquí arribava el tram, eh? Sí? Fèiem tot això? Bueno, no sé si arribàvem per aquí o arribàvem per aquí. Ah. Per aquí, em sembla. O sigui, que allò devia continuar. Però aquí era la... Sí, sí. Me'n recordo perquè pujàvem per aquí i després per tornar. Hòstia. Vols fer el bocat aquí? Nice, sí. Bé, la baixada del Puig Gargol, aquesta, veiem què tal. Avi, me mou totes les pedres. Hòstia. Carles. Sí, no? Té pinta. Sí, ja... Què és el bloc? No, una barraca. Una barraca d'aquelles, de pedra seca, ben parida, és antiga. Paradeta aquí, al refugi aquest tan xulo. I continuem. Guapo, guapo, eh? Aquest era per l'esquerra. Per l'esquerra hi havia... Ah, no. Sí, hi havia un baixador també. Es pot fer, mira, hi ha un drop a l'esquerra. Ah, vale. No, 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 res, que aquí hi havia un drop. Una mica heavy, per això. Bastant aplanasso, Aquest. No, no, aquest... Jo me'n recordo haver-la fet. Aquesta és la que te deia abans, que amb en Toni vam venir aquell dia i estava tot ple de... De pals, cremats... Foli, foli. Perquè l'incendi havia passat l'any abans, o així, saps? I estava tot fet una merda. Uala, nen.
Vaya regarot, tio. Déu meu! Quina por! El meu pobre canvi, aquest nou. Sí, està molt brutot això, eh? També que pintava dalt. També que pintava la part de dalt, tio. M'ha apretat el freno, fill de puta. Home, no m'estranya, són dures, oita. Sí, sí, està més estret. O poder no, sí. Ja veurem. Ojo! Avi, avi, surt! Que no puc parar! Uf! Aquí deixem el canvi de tot. Vigila, no et trobuquis, eh? No, això has de venir i enfilar-te per la dreta, però clar... Com segueix? Fatal. Merda, tio, m'he equivocat. Havia d'haver fotut a la dreta, m'he quedat aquí a l'esquerra i he vist això i m'he collonit. Dic, ai, ai, que em mataré. Ja, però just he anat pel que quedava més tancat, saps? Déu-n'hi-do. Vaya trialera. Oh, estava molt més neta la primera que hem fet, eh? Aquesta, com no la vinguin a desbrossar... Aquí està, aquí està, aquí està resolta d'aquí un mig, eh? Malament. Sí. Vé de quin salt has fet aquí. Però això no serveix per res. No, això és anar per l'esquerra, no es pot anar per l'esquerra. Això sovint devia estar més pla de terra per fer això. Home, això està molt complicat, eh? Bueno, no sé, un cop ets aquí ja t'hi deixes anar. Ah, sí? Sí, sí. Potser la segona vegada de passar-hi. Bueno, però el problema és entrar allà dalt, en aquella roca de dalt, que si no vens una mica a la idea no entres i... És difícil de collons. I tens molts números a trabucar-te i que ha anat una bona gardela aquí. Hòstia puta, quina gincama, nano. Uaaah, uaaah. Home, és una llàstima, si estigués ben neta seria molt ben parida, tio. No.
No ho sé, no. Poder no, eh? No, està clar que no. Bueno, va. Llàstima que estigui tan brut. Ah, sí? Ah, sí, allà està l'ermita. Sí. Ah, el castell està aquí, ja. L'ermita és aquella. Sí, sí. La font està aquí sota, clar. Hòstia! Què vols dir? No. Ah, ve aquí una altra vegada. Que raro, no? Hi havia un arbre caigut una temporada. Agüita, ja està. Aquí és on hem arribat abans. Hem d'anar recte. Molt bé, tio. Molt bé, avi. Puigcargol per 3. Sí, senyor. Parem un moment a posar-nos coses. Ah, el cul. A veure, tio. L'última del dia. Segur que és per aquí, avi? Tio, santa, nen. Jo crec que era... No, és per aquí, mira. Es pot voltar per aquí, tio. A l'esquerra del dipòsit. Vaya tela, tu volies fer el com, no? Sí, amb penaltes i tot, tu, quin luxe! Els trencats. Ei! Sí, sí, per aquí. Hòstia! És aquí, aquí. Ah, sí. No, bueno, no ho sé. Seu més marcat per allà, no sembla? Deu d'anar allà mateix, eh? Entenc. Potser sí que era per allà, no ho sé. És igual.
passar més ràpid i tirar-li. Aquest sembla que està més fet servir, eh? Boing! Has fet volar un roc, ha fet volta i volta com una truita, tu. Surto de mar. Oh, que bé, quin aire més bo. Drifting. Avi, com va? A veure que trencadot aquí baix. Eh?
Ja, ja. Guapo, eh? Guapo, guapo. Avui té ja l'estepap aquest aquí. Aquí has de venir ràpid. Aquí has de venir ràpid, si no, no, no s'arriba, eh? El car des d'allà baix. Ui! No s'obres. Ué! Guapo, guapo! És molt fàcil, tio. Jo quan sigui gran vull ser com l'avi volador. Tres Puigcargols, tres baixades de puta mare, pedalant com un home, baixant davant... Sí, senyor. I sense bateria. Exacte. Bueno, ja ho he dit, pedalant com un home. Sí, vale, sí. Sí, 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 a vegades bastant temps. No us enfadeu, els electrificats. Si sou una mica gais, nosaltres no tenim la culpa. És el que hi ha. Iuuu!